Has vist mai un drac que, en lloc de treure foc per la boca, tregui bombolles de sabó de colors? Aquesta és la història d'en Blauet, un drac molt especial, amable i simpàtic, que vivia feliç. En Blauet vivia en una cova molt acollidora, plena de coixins de colors pastís i catifes suaus. Era un drac de color blau cel, amb unes escates que brillaven com si fossin petits miralls sota el sol. Tots els seus amics dracs feien concursos per veure qui treia la flama més gran i calenta del món. Però quan en Blauet obria la boca i bufava amb força, només sortien bombolles de sabó precioses i transparents. En Blauet es posava una mica trist i sospirava profundament. «Vull ser un drac de veritat», deia, mentre intentava tossir per veure si sortia una petita guspira. Però només sortia una bombolla gegant, rodona i brillant. Un dia, la seva millor amiga, la dragona Roseta, el va veure practicant vora el riu que travessava la vall. La Roseta era molt sàvia i sempre portava unes ulleres rodones molt divertides sobre el seu nas. «Blauet, per què vols treure foc?», va preguntar la Roseta amb veu suau. «El foc crema i de vegades fa una mica de por. Les teves bombolles són màgiques i fan riure tothom que les veu volar». En Blauet va decidir anar a veure el gran drac vermell, el mestre del foc de la muntanya. El gran drac era molt vell, amb unes celles blanques i llargues i una veu profunda que semblava un tro. «Has de menjar molts bitxos picants», li va dir el vell mestre amb un somriure. En Blauet va menjar-se un bitxo vermell petit. Li picava tant la llengua que va haver de beure molta aigua fresca immediatament. En lloc de foc, el bitxo va fer que les seves bombolles fossin de color vermell intens i tinguessin gust de maduixa. Eren molt maques, però no escalfaven gens. En Blauet continuava sense poder treure ni una guspira. Després van a veure el drac verd, que vivia al cor del bosc frondós. Ell li va dir: «Has de pensar en coses molt calentes, com el sol d'estiu o una bona sopa de verdures ben calenta». En Blauet va tancar els ulls molt fort i va pensar en la calor del sol. Quan va bufar, van sortir bombolles que brillaven com 1000 estrelles i il·luminaven tot el bosc fosc d'una manera suau i màgica. Els animals del bosc, com els petits esquirols i els ocellets de colors, van sortir a jugar amb les bombolles brillants. Tots estaven molt contents i ningú tenia por del petit drac blau cel de mirada dolça. Un dia, el poble veí celebrava una festa major molt important, però s'havia posat a ploure fort. La gent estava una mica trista perquè no podia encendre el foc ni fer el castell de focs artificials tradicional. L'alcalde del poble, un senyor amb un barret molt gran i bigotis blancs, va cridar: «Necessitem algú que ens alegri la festa! El foc no funciona amb aquesta pluja tan forta i volem celebrar la nostra unió!» En Blauet, que passava per allà amb la Roseta, va tenir una idea fantàstica. «Potser jo puc ajudar», va dir amb una veu petita però valenta. La gent del poble el va mirar amb molta curiositat. En Blauet es va posar just al mig de la plaça de la vila. Va agafar molt d'aire, va inflar la seva panxa blava com si fos un globus gegant i va bufar amb totes les forces. Milers de bombolles de tots els colors de l'arc de Sant Martí van omplir l'aire. N'hi havia de blaves, roses, grogues i verdes. Totes brillaven malgrat la pluja, creant un espectacle visual realment meravellós i únic. Els nens del poble van començar a saltar d'alegria i a riure, intentant agafar les bombolles amb les mans. «És molt millor que el foc!», cridaven tots mentre ballaven sota la pluja suau de l'estiu. En Blauet es va adonar finalment que no necessitava foc per ser un drac important. El seu do especial feia que la gent fos feliç d'una manera segura, bonica i molt divertida per a tothom. L'alcalde, molt agraït, li va regalar una medalla daurada brillant que deia: «El drac de les bombolles, el millor animador del món». En Blauet la portava al coll amb molt d'orgull i una felicitat immensa.
Ara, en Blauet i la Roseta organitzen les millors festes cada cap de setmana. La Roseta fa petites figuretes amb el seu foc i en Blauet les embolcalla amb les seves bombolles màgiques que mai no exploten. Els altres dracs de la muntanya van deixar de riure's d'ell i el van començar a admirar. Fins i tot el gran drac vermell va aprendre a bufar alguna bombolla de tant en tant per jugar. En Blauet va aprendre una lliçó molt important. Ser diferent és el que ens fa especials i únics. No tothom ha de fer exactament el mateix per ser acceptat i estimat per la seva comunitat. Quan arriba la nit i surten les estrelles, en Blauet torna a la seva cova de coixins. Està cansat, però molt content. Abans de dormir-se, bufa una última bombolla que es queda surant com una lluna. I així, el drac que no sabia traure foc va trobar el seu lloc al món, omplint-lo de bombolles, molts somriures i una màgia dolça per a tots els nens i nenes que el coneixen.